Ja sabeu que aquí al programa ens agrada parlar de tots els esports, i quan diem de tots, diem de tots. I una vegada més hem estat amb els amics del Rugby Tarragona, del Club Rugby Tarragona. Ha estat el Sergi aquest cap de setmana allà, disfrutant de diferents coses, de partits de categories inferiors, de partits de sèniors, i d'altres coses que són interessants avui recollir al dorsal 12. El tercer temps de la nit no te l'explicaré. No. És tan habitual al món del rugbi i també al món del periodisme. Millor que no, que et conec. Arrencarem amb això, amb la prèvia del rugbi base, del rugbi Tarragona, i també la prèvia del sènior, que arrencarà la temporada el proper dissabte a casa davant el Químics, en aquesta primera catalana del rugbi tarragoní. Això són imatges d'un partit de cadets. Cadets, eh? Ja oficial, això era oficial, de lliga entre la Santboiana, el millor equip d'Espanya, no pas tan sols de Catalunya, davant el rugbi Tarragona. El resultat ho diu tot. Tarragona 7, Santboiana 81, però agradava... 7 a 81. Sí, però agradava, Carles, i després ho entendreu en unes imatges i unes cosetes que ensenyarem, perquè val la pena entendre que el rugbi va més enllà de l'esport. És una cosa totalment diferent al que vivim al futbol, al bàsquet. Són sensacions i sentiments totalment diferents que fan que un 7 a 81 no signifiqui que el conjunt que perd deixi d'insistir, deixi de batallar i de lluitar per qualsevol pilota. En aquest cas, pilotes en forma de moló i que no voten d'una manera gaire normal. Val a dir que ens agradaria i ens agrada ser-hi de tant en tant a les instal·lacions de l'antiga laboral, Carles, perquè, primer, perquè sí, i segon, perquè les imatges són espectaculars. Veure aquests nois d'uns 15, 16 i 17 anys lluitant per fer un assaig, senzillament, que és el que va fer el rugbi Tarragona en tot el partit. Insistim, després va jugar un amistós l'equip sènior, que val la pena recordar-ho, dissabte a les 4 arrenca la temporada. Vas parlar amb el president? Carlos Pérez. Sí? Estava content, satisfet. Vinga, va, a veure què diu. Esta es una temporada que para nosotros, para el equipo senior, va a ser complicada, porque hemos acabado un ciclo de jugadores que ya se retiran este año, no hemos conseguido rellenar las posiciones y nosotros vamos a esperar un año difícil este año para mantener la categoría, pero bueno, vamos a luchar para intentarlo. Sí, desde aquí invito a todas las personas que crean que les puede gustar este deporte, pues a que vengan a probarlo y que si les gusta, pues nada, les recibiremos con los brazos abiertos. Les garantizo que se lo pasarán muy bien, que disfrutarán y que además se encontrarán en un ambiente de compañerismo y de amistad que en pocos sitios se puede encontrar. El president del Club Rugby Tarragona, escolta, m'has dit, aquí hi ha coses molt xules, molt boniques, i em sembla que vas poder captar-ne alguna, el que passa que haurem de callar i només veure unes imatges i sobretot escoltar el que se sent de fons, no? I el que sent el capità del Rugby Tarragona o el jugador que portava la veu cantant al conjunt local i el que també va transmetre en forma de missatge cap als seus jugadors un pare, un tècnic, desconeixem, el cas és que un seguidor del Rugby Tarragona. Són dues frases que serveixen per simplificar i resumir el que significa el rugby per a molta gent també a les nostres comarques. Vamos, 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 vamos. Es un orgullo jugar contra San Boi. ¡Vamos! ¡Vamos, chavales, vamos! ¡Vale, vale, delantera, vamos! Vale, vale. És un orgullo jugar contra el Sant Boi. És un orgull perdre contra el Sant Boi, jugar contra el Sant Boi, i el primer noi, el jugador, que comentava això, que seguirem corrents, no sentia del tot bé, fins que ens quedem sense aire. És molt maco, això. El futbol no ho veus, Carles, ho costa molt de veure. Costa molt, costa molt. Només en aquestes edats. Sí, és veritat, tens raó. Doncs estarem ben atents al Rugby Tarragona aquesta temporada perquè ens deixa imatges, detalls d'aquests, i també ens agrada captar-los aquí al dorsal 12.